Sabies que la política de gestió de residus de Vinyuales ens està sortint molt cara? És com si cada any cada ciutadà de Tarragona agafés un bitllet de 50 euros i el cremés. Gent gran, gent jove, totes les edats. I és literal. Tot el que no es recicla s'incinera. I aquest 2026 pagarem 6 milions d'euros només per cremar els nostres residus, quan a l'etapa republicana en pagàvem 4 i ho anàvem a baixar 2. Com? Doncs innovant amb sistemes com els contenidors tancats. Una proposta d'Esquerra que va permetre que el Serrallo, Cala Romana i Bonavista passessin del 35% del reciclatge al 70%. I una política que, per cert, es va encarregar Vinyuales i Horts, situant altra vegada Tarragona a la cua de Catalunya. I per si fos poc, el PSC ha perdut una subvenció de mig milió d'euros que Esquerra Republicana vam aconseguir per millorar el reciclatge de Tarragona, precisament, amb el que costa de guanyar els quartos. Tarragona necessita un rumb clar i una gestió més responsable i eficient. Vetllar per l'economia de les nostres famílies i pel medi ambient.